que esperem que sigui l'última reinauguració i ja es quedi pel barri per sempre, perquè, com ja veieu, aquí al costat meu tinc unes senyores que havien treballat aquí a les Malamats i altres que havien estat. Després elles parlaran una mica de les seves experiències. Jo ara, si em permeteu, faré una mica d'introducció. Perdoneu una mica perquè no estic habituada a parlar, estic una mica nerviosa. Bé, a la meitat del segle XIX hi va haver un procés d'industrialització que es va transformar l'estructura social, a l'excepció d'una classe social burgesa i industrial. I aleshores, evidentment, va tenir un contrapunt molt fort que va ser la classe obrera o el proletariat d'aquella època. La confrontació social era molt evident. Calia que els obrers s'aprenguessin a organitzar l'economia, la producció, la indústria, el consum i, a més, l'educació. Perquè en aquella època els nens, doncs, continuo. Doncs ja sabeu tothom que els nens als 8, 7, 8 anys ja estaven treballant i molt poc se sabia de llegir i escriure. Aleshores van ser quan es van començar a pensar en un teixit associatiu i aquest teixit van ser les cooperatives, els ateneus, els sindicats, perquè evidentment la classe obrera no tenia res de res. No tenien que sindicar-se, tenien que ells mateixos anar-se fent les cooperatives. I és aquí on el cooperativisme fa un servei fonamental a tota la gent treballadora de l'època. Tant i gràcies a aquests homes i aquestes dones que van creure en el seu moment amb el cooperativisme, avui ens trobem aquí a la Flor de Maig. La Flor de Maig es va crear el 10 de novembre de l'any 1890, però no va ser en aquest local, sinó que va ser en el local d'aquí que deia una número 5, que suposo que molts haureu passat per davant, que era un restaurant Mar i Terra, i allà va començar. I al cap de 2 anys van comprar aquests terrenys i es va fer la cooperativa on estem ara. Després van anar a comprar locals i van arribar a haver-hi 7 cooperatives. Fins i tot van comprar un magatzem que estava a Can Tunis i allà doncs era per emmagatzemar els queviures. Després, en l'any 1897 va ser quan adquireixen els terrenys de Cerdanyola del Vallès, que aleshores era perquè ells podien comprar tot el menjar a més baix preu i tots els queviures i tot. I a més servia per fer lleure, excursions, llançar les cartes. Vull dir, que penseu que la cooperativa La Flor de Maig va tenir un paper específic dins de Barcelona i de Barcelona, Catalunya, perquè va ser una de les pioneres. Per dir que en aquella època potser va arribar un moment a l'any 1928 que tenien 3.500 associats. També el que us vull dir és que van fundar una mútua molt important, donat que evidentment no tenien res, que es deia Auxili de la Vellesa i Possibilitat del Treball. I era pionera en formar els serveis mèdics més moderns. I fins i tot hi havia topologia, ginecologia ara, per les dones, perquè evidentment parien molt malament a l'hora, ja sabeu, que ha costat molt de reivindicar els nostres drets. També us puc dir que van ser cofundadors amb l'Aliança, la clínica d'Aliança, que llavors es deia Vila de la Salut de l'Aliança. I després, doncs, hi havia molts socis
que estudien associat. Què passava? Com que hi havia una moneda única, aleshores els diners que ells tenien doncs els anaven revertint la gent de les cooperatives en els seus Montepios i així doncs tenien, entre cometes, una assegurança que en els altres moments no l'havien tinguda. I bé, doncs una mica és això la història, com sempre, no? Podem dir, de la burgesia i els treballadors enfrontats, i ara crec que és un moment que tenim que replantejar-nos perquè tornem enrere 100 anys pràcticament, perquè tornem a estar amb les mateixes que abans, perquè ens volen sense tot el que es va poder aconseguir els meus avis, aquestes senyores que van aconseguir, tot el que van aconseguir els nostres pares, doncs se'ns en va en orris. I crec que és un moment també de fer una gran reflexió, ja que estem aquí a la cooperativa, i pensar que hem de seguir lluitant i que hem de seguir endavant i sobretot l'any que se'ns presenta, que serà en Sandú. Bé, doncs moltes gràcies, he fet aquesta petita introducció i crec que ja tothom més o menys de la Flor de Maig ja sap moltes coses, no vull fer pesada, i ara això sí, la Teresa doncs ara us explicarà les seves vivències. Us la passo amb ella. Me senten així? Me senten? Una mica més a prop. Més fort? Més a prop, més a prop. Bé, així? Però que això que he dit de Canturis no era un magatzem sol, no? Era també com aquí cooperativa, molt maca, i també hi havia sala de debat i tot, perquè els meus tios que vivien a Canturis, que treballaven a Can Riviere, jo hi anava cada fi de setmana i anàvem a la cooperativa també a comprar, que era igual que aquí. Que hi ha aquí una foto, amb aquest paper d'aquí, que estem el meu pare, el meu cosí de Can Tunis i jo, que havíem anat a la festa de l'Arbre, oi? Perquè eren totes les cooperatives. Ja dic que ja sé. Perquè, ja us ho vaig dir un dia, feu un altre cop cooperativa com un súper, que puguem venir a comprar més bé de preu. Això és que som, ja ho sé, però tu saps el que era venir aquí, i les coses eren estupendes, bé de preu, una unitat, així, era molt maco, i ara vas a les tendes i t'enreden, i pensen que ets hola, i aquí no, aquí tot era molt legal i molt maco. Aquí hi havia un forn, hi havia forn aquí. Sí, hi havia un forn. Hi havia forn, ens fèiem el part, era tot aquí. Les sabates, que aquí ara que venien les sabates. Venien les sabates, Hi havia una botiga de robes que en Riosa, encara hi ha a les cases de robes, perquè si no mira molt tenia un gust, hi havia unes robes precioses, hi havia sastre, hi havia de tot i era més bé de preu. Ho vam perdre tot perquè vam tenir la mala pata de la guerra. De la guerra, no. No vaig jugar menys de tot, no va ser mala pata. Però jo parlo més xinès, no dic aquestes paraules. Els meus pares ho van prendre tot aquí, venien a comprar, deixaven un tant, allò anaven recollint, i tot allò va desaparèixer, vam quedar al carrer. I d'aquí, aquest edifici és nostre, el havíem pagat els socis. I qui se l'ha quedat al final? Encara no sé qui és l'home. I a mi no em feia un tros de xoix meu, que era un pare. Clar que sí, però mai he cobrat res d'això. Però ja estaria contenta que poguéssiu fer alguna cosa pel barri. Jo crec que el més acceptat seria fer cooperativa i fer un altre cop per menjar. I pels treballadors poder venir a comprar més bé de preu. A veure, s'intentarà perquè hi ha cooperatives aquí al barri que estan funcionant i és possible que vinguin aquí. Si hi ha cooperatives de menjar aquí al barri, com Estèria, ara no havia dit una, però ja no me'n recordo les dones, llavors et mataran. Però bueno, hi ha moltes. Sí, són de gent com
Bueno, també us vull dir que ens ha portat aquí la Teresa un llibre de la Flor de Maig, que és del 50 aniversari, no?, de la Flor de Maig. Llavors, si després el voleu anar veient, doncs ella us el ensenyarà. Estic de petita. Està ella de petita. Però us haurà de dir qui és, perquè si no sabrem qui La és. festa de l'arbre ens portaven, que era molt gent, era més grandeta, ens portaven a l'exposició a plantar un arbre, oi? I anàvem totes les cooperatives. I estic amb els meus cosins de Cantunis, el meu pare, com no hi és tan petit, ja no ho dic. I ara la senyora Antonieta que ens explica moltes coses. No, poques coses no, vostè va estar aquí treballant. Ens explica una mica. Procuraré recordar-me del que va passar, però fa tants anys. Vaig entrar de 13 anys a la secció de robes. Venia roba, metros, tota classe de roba, i després les espardenyes, que és el que més es treballava, les sabates, també, i quan faltava una dependent de baix, em feien baixar baix i despatxar el que fos. Oli, patates, vi, pa, el que sigués, a baix, el colmado, aprenies de tot. Després, quan faltava una sucursal, una dependent també l'enviava cap allà, que almenys l'última que havia arribat era jo, quan tocava rebre cap a Sants, cap al Clot, cap a la Sagrera, cap al Poble Sec, tot arreu hi havia sucursals. El Poble de Maig en va tenir 7 de sucursals. Mana? 7. El que no sé recordar-me és els noms del lloc que estava allà. Em recordo de la de la Pensa Xica. Sí, de la Pensa Xica. Sí. Que ara està Un cafè. abans i el cafè que es diu ara en el 92, allà ja està. Sí. Abans de la botiga hi havia el cafè. I al darrere el posto per posar el carro. El carro dels cavalls. Després, si la 2 ja se'n va anar cap a la Sagrera, em sembla. Sí. La 3 era a Sants, al carrer de Sants. El 4, al Clot, al carrer Muntanya. La 5, aquí a Pere-Quart. La 6 no me'n recordo que portera i la 7 tampoc. No recordo que no la 7. Potser sí, perquè n'hi havia 7, però no me'n recordo. Pues la granja, també la granja va ser un èxit. Com van fer els pisos per poder anar-hi els socis, estar-s'hi 2 dies o 3 dies, perquè llavors no teníem vacacions la gent. Fèiem la Pasqua, fèiem Nadal, fèiem festes, però no eren només de vacances. Llavors aquelles habitacions les teníem petitetes, amb 2 llits a cada habitació. Si necessitaves dos habitacions, doncs 2 habitacions que eren 4 llits. Saps? I em diu que es anava a comprar les sabates allà. O sigui que ella venia a comprar i quedava descansada. Sí. Però, escolti, tinc 8 anys més que ella. Bueno, perdoneu que no us expliqui més coses perquè em seria un programa molt llarg. Estàvem molt contentes que ojalà pogués trobar una persona més que em coneixés. Però em sembla que de tots vosaltres no hi ha ningú que tingui capacitat de passar-me davant. Voleu contestar alguna pregunta? Ai, espera. Aquesta és la foto aquí de l'àmbit. Aquesta és el que vol, és el meu pare. Perquè jo a casa la tinc. És que ara no feu massa bé, però... Però aquí ja vol Sí, bueno, doncs... I vostè recorda alguna cosa més? Passar uns mesos. En aquest temps, abans de la guerra, només vam estar. Eren celtes, com deien, llavors se'n deia celtes.
i teníem l'organització, per cert, que hi havia molts buscants, això sí que me'n recordo. Ara pot posar sensors a sobre. I després la cuina, comunicada per tothom, amb molts fogons i un menjador amb una taula comunitat. I després venia aquí a comprar, perquè estava a Pere Quart. A la Pere Quart, que també teníem a dalt, al bar, que llavors en aquella època els homes anaven cada dia a prendre cafè, i el bany, fèiem bany. Això perquè em recordo va vindre la guerra i després ja... Es va fotre tot el bar. Ara estava de dependenta a la verduleria allà, una full temporada. I no sé com és que va ser, no me'n recordo. Sí, Quan va venir la guerra del 39... Després de la guerra va estar, perquè la meva mare va quedar a viure a l'any 42 i ella va poder estar treballant allà dintre almenys un any. Però era això, s'acaba la guerra del 32 i a la dècada dels 40 va començar el 36 i va acabar el 39. I aleshores, doncs, clar, sí, perquè és la dècada aquesta dels anys 40, que llavors és superrega amb tot i més està. Perquè això és el que voldríem saber la majoria dels que estem aquí. La tercera Pere Quart hi ha un equipament gros que porta, si alquila se vende. I era molt gran, perquè hi havia la verduleria, la carnisseria, la tocineria, els olis, tot emmerdada, i després hi havia el fondo, que a l'època tot és comestible. Ara deu ser de la caixa, perquè hi ha la caixa. Ara, la caixa no ho sé, no, la caixa no, allà no hi ha cap d'això de caixa. Havia estat. No, allà a la superfície no va ser la caixa. La caixa Al costat. la caixa estava. Si no teniu... Donem moltes gràcies a aquestes tres senyores per les seves explicacions i ara ja passem al testimoni al jovent, que és el que té que explicar tots els projectes i tot el que es faran aquí a la Plana. Como que no era muy fácil, si ya pasaba toda. Bueno, sortem al final. Bé, bueno, com tots els que som aquí sabem, vam ocupar l'edifici de la Flor de Maig i tot i que la senyora Teresa ha dit que potser és un somni tornar a fer cooperativa, tornar a fer barri, doncs bé, des d'aquí estem intentant que no sigui un somni, que sigui una realitat i per tant la Flor de Maig té engegats 6 projectes que volem que siguin aquest somni fet realitat. Per començar, tenim un projecte que és la Flor de Drac, que tot i que no arriba a les cases de modes que hi havia a les cooperatives, volem intentar que ho sigui i que sigui una alternativa al model de consum actual. Ho tenim a la sala de la biblioteca, l'antiga biblioteca, i també hi ha una direcció de Blogspot i un correu en el qual us podeu adreçar si us interessa el projecte per portar roba, per venir, el que sigui. Es troben dimecres de 5 a 8 aquí a la Flor de Maig. Després tenim el menjador cooperatiu, que volem que sigui un espai per compartir cultures, maneres de viure, maneres d'alimentació, ja siguin veganes, vegetarianes, per entendre tots una mica més i fer barri, conèixer-nos els uns entre els altres i disfrutar del menjar i de la bona vida, o el que pugueu. Després hi ha la coordinadora de cooperatives de consum, que és el que ha comentat abans l'Úrsula, que hi ha cooperatives del barri, que és una iniciativa que té un any i mig de recorregut ja i que ara per fi tenen un lloc estable on estar i bé, pretenen ser un espai d'intercanvi de dinàmiques de cooperativa, de proveïdors i a partir d'aquí, quan s'estableixi el projecte, desenvolupar-ho plenament fins on es pugui. Després també tenim l'Espai Jove, que és un lloc de trobada entre joves per poder-los formar, activitats lúdiques, concerts, un espai alternatiu que no sigui estar al carrer, perquè ja que tenim un edifici així al barri que té tanta història, doncs aprofitar-lo i tenir-lo tots i totes. Després, aquí sí que tenim una cosa que entra més en temàtica social, tenim el suport i assessorament de desnonaments i punt d'informació laboral. Comptem amb la col·laboració de l'Assemblea Social, un advocat especialitzat en desnonaments
i l'Associació de Veïns i Veïnes del Poble Nou i la Federació, que és la de Barcelona, que pretenen ajudar a tot aquell que ho necessiti. És a dir, qualsevol tema de desnonaments, qualsevol tema laboral, tractar-lo des d'aquí i oferir una resposta coherent. Després hem iniciat un projecte més enfocat cap a l'estudi, que se n'encarrega el CPC Icària, el Sindicat d'Estudiants, que està a la sala aquí que teniu amb els armaris amb tots els llibres, que pretenem que sigui una sala d'estudi per conèixer tota la història dels llibres que hi ha aquí a la Fira de Maig, perquè al ser un edifici que ha estat tancat molt de temps, quasi no ha rebut actualització de llibres ni de res, per tant aquí hi ha moltíssima història. I bé, aquests són projectes que pretenen un altre cop fer ressorgir la Flor de Maig en tots els aspectes, tant en l'aspecte de ser un edifici important al barri, com ser un lloc de trobada, ser un punt que pugui arribar mínimament a intentar que era una cooperativa, oferir un espai d'oci, un espai de consum, un espai d'estudi, tot el que puguem. I després, les activitats que tenim ara actualment, bé, l'Hort Indignat fa un taller de sabons i cosmètica natural, després fa una comissió de consum, hi ha unes noies que fan dansa i improvisació, hi ha un taller de lactància, una biblioteca, una associació catalana en defensa de les persones sense llibertat, taller de relaxació, teatre invisible, dansa, teatre... Vull dir, totes aquestes activitats estan encarades sobretot a fer créixer un altre cop una societat conscient del que està passant i que s'adoni dels valors del que realment valen. El consum amb lògica, amb l'educació, l'ecologisme, tot de coses que realment pretenen allunyar-nos del model de societat actual i aportar solucions factibles. I si bé ho van començar aquestes tres senyores i després la Úrsula i després jo, que som generacions distanciades, però que totes ens hem trobat per fer un projecte comú i per fer realment un altre cop el que és un sentiment de barri. I bé, aquí deixo la meva intervenció. Moltes gràcies. Bé, aquí ja, si no voleu fer cap més pregunta... Espera, potser sí. Bé, si no voleu fer cap més pregunta, algú vol fer una pregunta? Una vecina mía de la calle Cataluña, que ahora se llama Granada, decía al pasar por aquí que subía con sus padres, algunas tardes de domingo y esto, subía con sus padres y tomaban un suave. ¿Sabes? ¿Se acuerdan? Un suave. Que era muy bueno, era café con... Estaba bueno. Cafè preciosa. Sí, no, era l'Aliança. I això a l'Aliança del Poble Nou, no? Era l'Aliança, però la que estava al carrer Matràs. Dues aliances. L'Aliança Vella i l'Aliança Nova. La nova és la que hi ha. La vella era la que estava. Tantes coses que s'han deixat tirar. Sí. I l'escola de l'Esperanto, sabeu alguna cosa que té una escola aquí? D'Esperanto. El Caminull, abans d'arribar a la Rambla, aquella casa nova que a l'esquerra de la Rambla, que era endavant, hi havia l'Esperanto. Local, Es feia diners aquí també, veritat? Es feia moneda. Moneda de l'altre no podies comprar. Podies entrar, descanviar, ser soci i comprar amb la moneda d'aquí. Tot havia de ser moneda d'aquí. Jo no tinc cap de moneda. D'aquí. Estaria bé, ja. Coneixement de la guerra,
em van fer com van fer al mercat, és com era com una llauneta, que van fer moneda també per córrer. Aquí també en van fer, igual que al mercat. Aquí també. Tenia una altra... Sí, tenia la seva moneda. Jo d'aquí n'he tingut a casa, però ara ja no crec que tingui. Sí, perquè n'hi ha hagut, sí, seguríssim. Però ara no recordo que hi havia. S'ha de mirar això. Una pregunta més. I què més es feia aquí dintre? Què es venia? Roba i a baix comestibles. Jo I estava plació també hi havia, la barana la portava així a baix. No sé si es veu bé la cara baix. Hi ha una barana. Posaven les olles, els testos, les cassoles, tot de tela. Estava allà que es veia que ho podies comprar. I de feia així tot. Tota la pisa, plats, coses, copes, tot allò. Había también una coral. I aquest terra d'aquí era l'original? El terra que veiem aquí és l'original? El que hi havia abans? Em sembla que sí, em sembla que sí. Em sembla que és el mateix, però no estic segur. Perquè com que aquí era el cafè, jo no havia pujat gaire el cafè. Jo era de la botiga a baix. El primer que era l'entresol, que era la nova, era com un entresol. I a baix de la botiga era el comestible, el menjar. El magatzem, el vi, el colmado, tots els taulells. I al mig de la botiga, un quiosc rodó, que era aparador, que hi posaven coses penjades, vestit de vegades penjats, samarretes, coses que volguessin que les de baix ho s'abriessin, i posàvem en aquell aparador que era a la meitat de l'aparador hi havia una cosa com així, com un calaix així fondo, i aquí la caixera sentada és la que cobrava. I si la caixera estava en alta també tocava fer de caixera. Vaig ser una aprenenta de tots els oficis d'aquest casal. També es deien Tonieta. També es deien Tonieta, la que cobrava baix. Sí, i jo encara hi havia una altra que era la Tonieta petita, que estava a la sastreria. I els trajes també els trajes de home. Sí, perquè abans els tratxos no estaven fets, es havien de fer mida, no? No es comprava, generalment ho feien a mi del Joan. Em sembla que el represent de la Rambla, em sembla que són uns fills o uns nets? Sí, són nets. Els nets d'ells deuen ser. Perquè ell era més gran que jo, doncs esclar, La plata. no. Però sí que havia treballat a la cooperativa perquè el meu pare feia que pagava mi feia els trajes i en aquella època, abans del 42, quan jo va portar, alguns dels trajes els hi hauria fet. Volia demanar-li, preguntar-li de tot el que ha après o tot el que va fer aquí, totes les activitats que diu que va aprendre aquí, quina li ha agradat més? I això dic per amb... Sucursal? Sí. Sí, a la roba, a la secció de roba. Però després li cridaven quan faltava algú, li cridaven de caixeres... Sí, però ella diu que el que més li agradava era la roba. Quasi sempre estava fent el Em va sortir l'ocasió que a la botiga, al pis que vivíem, a sota hi havia la dueña de la casa, la mestessa de la casa, va morir i era una dona soltera gran, i estava sola, es va morir. Llavors el que va agradar a la casa, que era un nebot, em va venir a dir que si volíem llogar a la botiga de baix. Jo vaig dir, com per què la vull a la botiga? I dic, miri, seria una tonteria, vostè podria vendre baix a la botiga i ens vam entendre, vam posar bé, no teníem ni 5, però... I
I el meu fill, junt amb els amics que teníem, van començar a muntar una botiga que en deien Cala Antonieta. Encara la gent em coneix per això, d'allà al barri, però ja és fora d'aquest barri d'aquí. Que estem allà davant d'on hi havia hagut el camp del Júpiter. Sí, Lope de Vega, Pujades. Davant d'aquest col·legi que ara hi ha. Perquè allà als residents on viu la senyora, allà hi havia hagut el camp del Júpiter i després el van traslladar a la Basnera. Home, i tant, senyors. A veure, doncs si ara m'acabeu un moment, us passo a l'hora i perquè no... No, mira, només era per comentar que el projecte que estem endavant aquí a la Flor de Maig parteix d'una sèrie de bases, no? Podríem dir, per exemple, volem ser autogestionaris, ens volem autogestionar nosaltres l'economia i també la presa de decisions assembleària, horitzontal, i per això ens requereix un esforç afegit, no? I fem assemblees cada 2 setmanes, aquí mateix, en aquesta sala, i us volíem convidar el proper dia 22 de desembre, que és un dissabte, a les 7 de la tarda farem una assemblea sobre el projecte i esteu tots convidats i convidades a venir. I què més? Sí, ara quan acabem aquest acte, a cada sala d'aquí de la Flor de Maig hi ha els projectes que s'estan engegant. A cada sala hi ha fotografies o una mica d'explicació dels projectes i que el que us demanaríem és que poguéssiu anar passant per les sales i mirant-ho i fins i tot hi ha tallers que hi haurà gent que pot explicar com funciona i una mica per anar-nos familiaritzant també amb el que tenim. I em penso que ja no és res. ¿Teníais alguna ayuda especial o un apoyo del ayuntamiento de alguna institución? No, perquè precisament això es contradiu amb l'autogestió i aleshores en principi no acceptem subvencions. ¿Qué posibilidad teníeu de funcionar desde el govern? ¿Eso teníeu garanties? Sí, en principi ara estem en un procés legal, jurídic, no? Però de moment el que està clar és que estem aquí i que tenim ganes d'omplir la vida a l'espai. I llavors, també són, per exemple, totes aquestes qüestions com l'autogestió i tot això, però són coses que s'han de treballar a fons, no? I mirar com es pot fer i tenir idees creatives. I també és una cosa que es va fer a l'assemblea i a les condicions que estan creades en aquest moment. ¿Se sabe algo del proceso de cuando ellas van construir todas las cooperativas? ¿Cómo se va a oficiar d'aquest joc igualment en particular? Perquè en teoria això és un particular ara. Sí, això en principi forma part del procés del franquisme d'incautació de béns cooperatius, sindicals, etc. No va ser una incautació, és una incautació encoberta. Perquè la cooperativa va donar després de la Guerra Civil, però es va canviar la Junta i la Junta va quedar en mans de gent de la FALGE que va deixar morir la cooperativa i se la va malmetre. O sigui, no va ser una incautació, sinó una incautació una mica encoberta. I per això, quan se va vendre, va passar a mans privades, però això era estar en mans privades. Però sí que hi ha un procés una mica de qüestionament d'aquestes propietats en aquesta cooperativa i altres que hi ha a Barcelona i hi ha algunes que s'està treballant, hi ha gent que advocats que estan treballant en aquest tema perquè és bastant comú, la situació que ha donat i també ha passat a França. No sé, jo us convidaria això a tafanejar i anar mirant per aquí. No sé, voleu tornar a... Doncs, gràcies a tothom per venir.
per no combinats.